4.000 rubinencs, repartits en diferents trams, van participar a la Via Catalana per la Independència. Més de 1.100 rubinencs van ocupar els trams 344 i 345 a Avinyonet del Penedès. La resta, els que s'havien inscrit en els darrers dies, van anar d'altres comarques, sobretot a les Terres de l'Ebre. L'alta participació rubinenca, com en d'altres zones de la Via Catalana, va obligar a fer cadenes dobles i triples en alguns punts. Fins a 12 autobusos i en doble torn van fer el trajecte Coneix-Rubí amb Avinyonet per acostar els participants de la ciutat als seus trams de la cadena humana. Molts altres rubinencs es van desplaçar en cotxes particulars. Els nivells de participació dels rubinencs van superar les expectatives dels voluntaris de la delegació de l'Assemblea Nacional Catalana. L'organització es mostrava satisfeta del comportament cívic dels rubinencs. Tota l'organització estem molt contents per la resposta de Rubí i esperaven que fossin molta gent, però tantíssima no. Segurament farem doble fila perquè no hi cabem. Hi ha una mica de por sempre tens, perquè no saps com sortiran les coses, però la gent està responent molt bé i s'està comportant com campions. Els assistents rubinencs a la cadena de totes les edats i procedències van animar l'espera amb càntics i onades. Algunes famílies van assistir al complet, contribuint a l'ambient festiu de la jornada. Es van poder veure pancartes reivindicatives i un grup de rubinencs van formar la paraula freedom, llibertat, amb els seus cossos sobre la carretera. Els rubinencs van cridar consignes independentistes i en acabar la cadena van interpretar l'himne de Catalunya. El moment més emotiu de la jornada es va viure pocs segons abans de les 17:14, quan la delegació rubinenca va fer un compte enrere i un silenci solemne. Jo personalment penso que d'aquí sortirà la pregunta i una data, espero com a mínim. I després, un cop fet això, doncs, encara haurem donat més empenta al procés independentista i estem donant empenta als polítics perquè la duguin a terme. La delegació local de l'Assemblea Nacional Catalana ja prepara la campanya Signa un vot, en què els ciutadans podran fer servir el dret de petició, és a dir, a demanar amb les seves signatures el dret d'autodeterminació. Les primeres dades del Departament d'Interior parlen d'una participació d'1.600.000 persones a la Via Catalana, repartides en 722 trams per tot el territori.